Aquest és el tercer vídeo que fem sobre massificació turística de Menorca, que oferim des del GOB. En aquest cas, ens centrem en el tema de la massificació nàutica. Bé, aquest, com altres coses que hem parlat abans, en els dos vídeos anteriors, és un tema, diguem, subjectiu, no? Hi ha gent que considera que hi ha moltes barques, gent que considera que n'hi ha poques. Com ho podem fer per saber realment si estem superant o no la capacitat nàutica que té Menorca? Bé, la idea d'aquest vídeo és precisament oferir dades que ens permetin veure cap a on estem caminant. No? L'any 2009 i 2010, el Consell Insular de Menorca va iniciar un procés per crear un instrument d'ordenació, diguéssim. Es va fer en col·laboració amb la Direcció General de Sostenibilitat de la MA, que depèn del Ministeri, per veure quina capacitat podia tenir Menorca en termes nàutics. Vale? És el que es deia el pla insular de la costa de Menorca. I una de les feines que es va fer, perquè aquell instrument finalment no, ja després hi va haver un canvi polític i no es va acabar d'aprovar, però sí que es va fer tota la feina tècnica primera, diguéssim. No? I una de les coses que es va fer va ser fer fotografies aèries. Van fer diversos vols aèris amb avioneta per fotografiar quantes barques hi havia realment de Menorca i a on estaven situades. No? Per tant, les xifres que s'ofereixen aquí no són en base en les amarres que diu els ports de Balears o els ports de l'autoritat portuària que tenim, sinó realment quantes barques hi havia en cada moment a Menorca i on estaven situades a partir de fotografies. Llavors, hi ha una dada molt interessant, que és de 2010, al capvespre, es va fer un vol, el mes d'agost, i hi havia 2.344 barques fora d'esports i fora de amarres habituals, diguéssim. No? Eren barques que estaven doncs, a cales i platges de Silla. No? Quedem-nos amb aquesta xifra de 2.344, no? Que eren les barques que deien que estaven fora de port en aquell moment, perquè l'any passat, l'any 2020, Ports de Balears, que és l'organisme que gestiona els ports de Ciutadella, de Fornells, de Dà, de Calambosc, etc., tots menys els ports de Mont, aquest organisme està tramitant el Pla General de Ports, que és una visió global de tots els ports de les Balears, i se li va demanar que fagués, va ser una obligació, diguéssim, per normativa europea, havia de fer un estudi de capacitat de càrrega nàutica. És a dir, veure quantes barques queben realment quan sumem totes les escales i platges de les Balears. Perquè tothom té clar que podem fer amarres en esports, o podem fer fondatges fixos a algunes escales, no? Però que després una bona part d'aquestes barques surten d'esport, surten del seu amarre habitual i van a visitar cales i platges com és natural. No? Bé, idò, aquest estudi el que ha fet ha estat, podem veure les gràfiques que hi ha aquí baix, el que es fa és d'una cala determinada, doncs, bueno, s'agafa la zona arrecerada que té, diguéssim, no? Se descompta l'espai que seria per banyistes, l'espai de seguretat, que moltes vegades ara ja està embalitzat. No? Se descompta la zona de Posidònia, on no se poden tirar àncores, i després podem veure quantes barques hi queben. No? Clar, la distància entre barques depèn de la envergadura de la barca, de l'eslora de la barca. No? Aquí podem veure les doncs, quantitats que hi cabrin de barques en funció de la distància que s'han de deixar. Bueno, en el cas de Menorca s'ha usat el paràmetre més petit, és a dir, d'embarcació més petita. No? Com si les embarcacions siguin de 8 i 10 metres, vale? Per tant, és el paràmetre que hi caben més barques. No? Per tant, és un paràmetre generós, en el sentit que hi caben bastantes barques. Si haguéssim de descomptar totes les barques grosses, n'hi cabrien menys. Bé, doncs, si agafem que a Menorca totes les barques siguin d'entre 8 i 10 metres, sumant totes les cales i platges, hi hauria una capacitat de 2.115. 2.115 barques que podrien estar damunt cales i platges. I si ens en recordem, hem vist abans que el 2010 ja en teníem 2.344. Per tant, fa com a mínim 11 anys que Menorca supera ja la capacitat de càrrega nàutica de les cales i platges. Aquesta és una dada objectiva, vale? Feta per estudis científics rigorosos, això ho ha fet una institució que depèn del Ministeri d'Innovació i Ciència,
Per tant, fa 11 anys que Menorca ja supera la seva capacitat nàutica. Clar, aquesta massificació que estem veient se tradueix en moltes coses, altra vegada, no? Se tradueix en que hi pot haver una pèrdua d'experiència gratificant per la gent que ve a Menorca, vol anar a fer una volta en sa barca i espera no trobar una illa molt massificada i realment es troben que totes les cales estan atapeïdes de barques. Però després hi ha un efecte ambiental evident, que és que la gent decideix anar a passar el dia a una determinada platja, quan arriba allà veu que sa barca no hi cap, perquè està tot ple. Si és una persona quinena, és una persona responsable, diu, bueno, doncs aquí no podem tirar s'àncora, anarem a la pròxima cala, a la pròxima cala també la troba plena, i al final s'acaben tirant s'àncora bon, damunt la Posidònia, allà on ja no l'haurien de tirar. No? I, de fet, aquest any passat, el 2021, aquest estiu de 2021, aquesta és una informació de setembre de 2021, se va saber que el govern balear, que tenia dues barques a la costa sud de Menorca per vigilar la Posidònia, havia fet desplaçar un 40% de totes les barques que havia anat a veure. I havia anat a veure més de 2.000 i pico de barques. Per tant, aquest 40% representava aproximadament 1.000 barques que s'havien fet moure perquè estaven damunt Posidoni. I això només és a costa sud. A costa nord devien passar coses similars. Per tant, una vegada més veiem que aquesta massificació també es tradueix en una degradació important dels valors naturals, perquè una cosa és que pensem que una barqueta tira s'àncora damunt la Posidònia, afectarà uns metres, però no és tan greu, i una altra és que això ho multipliquem per 1.000 cada estiu i durant molt de dies d'estiu, a més. No? Per tant, l'afectació ambiental és molt significativa i va en proporció directament al nombre de barques que hi hagi, no? Igual que la pèrdua de qualitat en l'experiència turística. No? Bueno, sapiguem d'aquestes dades, ens preocupa saber que hi ha alguns projectes que preveuen incrementar de manera substancial el nombre de barques. Per exemple, un cas que és molt preocupant és el cas d'Esport d'Adà, Esport Esportiu d'Adà, que fa anys que existeix, i que té previst, segons el Pla General de Ports, té previst que pugui créixer el doble, com podem veure aquí, la seva llàmina d'aigua. Bueno, si creix el doble, voldrà dir que tindrà moltíssims més amarres que té ara, probablement el doble o més. I, per tant, tot això seran barques que sortiran en qualque moment i aniran a cales o platges que en aquests moments ja estan plenes de barques. O ens està passant el mateix en el cas d'Esport de Mó, aquí hi ha un conflicte quasi permanent amb l'autoritat portuària, perquè l'autoritat portuària no vol sotmetre els seus projectes avaluació d'impacte ambiental previ, que és una cosa que està fent tota Europa, menys els ports de l'Estat. I aquí podem veure el litoral del Castell, on s'han fet uns molls d'obra, a més, que han transformat completament tot el fons marí d'aquest litoral que fins ara estava intocat. Se fan els molls d'obra dient que això és una manera que la gent pugui passejar de vora la mà i connectar una cala amb l'altra, però en realitat, quan el moll està fet, després apareixen totes aquestes boes, cada boa d'aquestes serà una marre nou. En aquesta zona només han aparegut més de 100 amarres nous. Per tant, 100 barques noves que en qualque moment sortiran i s'anaran a pressionar damunt un litoral que ja està superant la seva capacitat de càrrega. Mira, una vegada més ens trobem en que Menorca ha de decidir si vol seguir mantenint aquesta imatge d'illa ben conservada, no massificada, que, per tant, atreu un tipus de turisme molt més sensibilitzat cap a aquests valors, o, si volem posar això fins dalt, fins que no n'hi quedi més, que, per tant, l'experiència turística serà diferent, la valoració que farà la gent de Menorca serà diferent i les afectacions ambientals se multiplicaran de cada any. No? Què podem fer davant d'això? Bueno, doncs aquí hi ha una sèrie de propostes. No? En primer lloc, entenem que s'hauria de frenar el creixement del nombre d'amarraments i fondejos fixos a la costa. És a dir, si ja no hi quedem més barques, no té sentit que posem més amarres. No? Això és el mateix que vèiem en un vídeo anterior amb el cas de les platges. Bueno, si no hi quedem més gent a la platja, no té sentit que fem els aparcaments més grossos. També això afecta en el creixement de marines seques i noves dotacions per embarcacions, perquè el Pla General de Ports preveu algunes marines seques que són
de moltíssimes embarcacions. Per tant, pot ser que no faguem amarres dins del mar, però si fem una marina seca de 100 i escaig d'embarcacions de vora un llenagall, doncs aquestes barques també acabaran a la mar i també significarà multiplicar el nombre d'embarcacions i, per tant, multiplicar el problema que tenim. Entenem que s'hauria d'acompanyar el sector nàutic de Menorca en orientació dirigida cap a serveis i manteniment, no tant cap a lloguer de més embarcacions o venda de més embarcacions. Creiem que poder dirigir-nos en el tema de serveis i manteniment pot fer, a més, que l'activitat no sigui tan estacional. Pensem que quan es donen baixes amarres que s'estiguin volent produir, s'haurien de prioritzar que aquests amarres fossin per embarcacions tradicionals de llenya, perquè aquestes embarcacions tenen un valor de patrimoni, en molts casos estan protegides per patrimoni, però en canvi no tenen una política de priorització quan necessiten amarres. Creiem que en aquest cas doncs aquest tipus d'embarcacions s'haurien de prioritzar per damunt d'altres que puguin ser de lloguers o que siguin de grans embarcacions. I també pensant que les concessions que se fan de zones nàutiques han d'estar intervingudes públicament, perquè al final és una concessió d'un espai públic, el que s'està fent, per assegurar preus assequibles, perquè si no, aquests preus pugen espectacularment de preu, pugen espectacularment d'import, i les embarcacions petites són les que es queden sense serveis. No? Per tant, una vegada més, pensam que el tema de massificació nàutica doncs, està molt directament lligada a la massificació turística que estem detectant a Menorca, que creiem que les dades ja demostren que s'ha arribat a un sostre, per tant, és hora de fer un cop de cap en les polítiques que se fan, i hi ha propostes damunt la taula per intentar reconduir aquestes coses. Per tant, vos convidam a que participeu d'aquestes coses, a que vos seguiu informant i a que ajudeu a que aquestes propostes puguin seguir endavant.